Industrial de Terrassa, els alumnes i professors estan confabulats per muntar timbes de cartes a classe. Contràriament al que sembla, no es tracta d'una notícia de crònica negra, es tracta d'un mètode pedagògic i sobretot divertit, d'aprendre a raonar amb lògica, estratègia i organització. Jugar a classe mai ha estat ben vist, però muntar una timba a l'aula sembla increïble. Malgrat això, 20 alumnes de l'Escola d'Enginyeria Tècnica Industrial de Terrassa munten partides de bridge amb permís del professorat. I és que no es tracta d'un joc, és una assignatura que per primera vegada a Espanya s'incorpora al programa docent d'un centre universitari. Estimula la lògica, l'organització i l'estratègia i, a més, diverteix. Penso que és una assignatura que els alumnes, els estudiants s'ho poden passar bé. Penso que continuaran sent enginyers exactament igual. Jo ho soc i en tot cas ho he tingut a aprendre de gran. I penso que serà una assignatura que al final podran jugar, podran anar a tornejos, inclús campionats universitaris que es fan arreu d'Europa. Com és una assignatura de lliure elecció i no sé, tampoc no volia matar-me molt a estudiar alguna cosa molt seriós. I a més és una assignatura que es pot aprendre molta estratègia i això. Una mica fotut, és molt llarg, no sé. Encara no tinc pràctica, no sé. Home, trobava una assignatura de lliure elecció interessant i que sortia de lo normal, no sé. M'agafa lluny de casa, però no sé. Trobava una cosa diferent per fer. L'assignatura de bridge, que és optativa, serveix per obtenir crèdits, però abans de fer la partida s'han d'aprendre a la pissarra els 4 pals de la baralla francesa.